cada vegada hi ha més pacients diagnosticats d'insuficiència cardíaca a la nostra població. Això genera plantejar-nos un objectiu, potenciar els recursos sanitaris per reduir el nombre d'ingressos hospitalaris innecessaris que pateixen tots aquests pacients. Per assolir aquest objectiu principal en el QAP, hem plantejat dues idees, dues accions de millora. La primera és que els referents de cardiovascular, tant metges com infermeres d'aquí del QAP, hem rotat pel servei UMICO de l'Hospital de Bellvitge, a més d'anar-hi a reunions multidisciplinars. La segona idea, la segona acció de millora, és que hem elaborat un protocol d'actuació davant de descompensacions d'insuficiència cardíaca, que el punt clau, la idea important d'aquest protocol, és que el pacient, una vegada se'n va d'alta del QAP, ens assegurem la vinculació amb el seu equip de referència. Per tant, ens assegurem un seguiment, un control continu que garantitza el manteniment o inclús millora de la seva qualitat de vida. El meu rol en els pacients amb insuficiència cardíaca és realitzar una sèrie d'entrevistes estructurades. Utilitzant l'eina de l'entrevista motivacional, per poder-ho dur a terme, hem realitzat una formació específica des de la SAP. Si ens centrem en el seguiment de la insuficiència cardíaca, amb l'entrevista motivacional estem aconseguint realitzar educació sanitària enfocada a les necessitats del pacient. Estem observant que augmenta la corresponsabilització amb les pautes higiénico-dietètiques, la motivació per mantenir els canvis en els estils de vida i l'adherència al tractament farmacològic. Els pacients estan contents perquè es senten escoltats i apoderats, ja que es realitza una presa de decisions conjunta basada en informació clínica i les preferències de l'usuari. En definitiva, li donem la batuta a l'usuari i nosaltres només l'acompanyem en la seva autocura. Des de fa un any, els equips de cronicitat ens hem incorporat a les reunions de transició a l'alta que realitzen a l'Hospital de Bellvitge. El nostre objectiu ha estat adaptar el seguiment estructurat que ja es feia als ambulatoris i a la UMICO als pacients amb un perfil PCC i MACA i prioritàriament fer-ho al domicili. Amb aquest fi hem elaborat un document per atenció a l'agudització d'aquests pacients, que inclou teràpies més intensives parenterals, però que també hem adaptat a la realitat del domicili.